En aquest pressupost que vosaltres presenteu també veiem diferents retallades. 25.000 euros menys en via pública, 100.000 euros menys en zones verdes, una reducció de 16.500 euros en el servei local de català, 3.500 en les activitats de la biblioteca i, en canvi, veiem augments en departaments administratius, com són 250.000 euros en economia, 50.000 euros en recursos humans, amb un augment considerable dels serveis extraordinaris dels funcionaris, és a dir, d'hores extres. Secretaria, un augment de 25.000 euros. Urbanisme, un augment de 25.000 euros. Comunicació, allò que tant us queixau, un augment de 25.000 euros. El pressupost no és només una tasca tècnica, sinó que és la plasmació d'una voluntat política. I aquí la voluntat política la veiem molt orientada més a la gestió que a la política social, que al projecte de poble. Aquest poble que volem que avanci i que avanci a bon ritme.